Els treballadors públics dels jutjats catalans recuperaran de manera íntegra la paga extra de l'any 2012. El Departament de Justícia abonarà més de 9 milions d'euros en la nòmina de desembre de 7.600 empleats, entre funcionaris i interins. Uns diners que variaran en funció de la categoria laboral, però que de mitjana suposarà uns 1.250 euros per persona. Un pagament que rebran en una sola vegada i no pas de manera fraccionada com la resta de treballadors públics.